Hola i benvinguts a Informatiu Consell d'Estudiants, l'únic informatiu dels estudiants pels estudiants. Comencem! S'ha canviat la data de les eleccions a rector. En un principi s'havien emplaçat el dia 20 de novembre, però s'han avançat el dia 19 de novembre per tal que no coincidissin amb la data de la mort de Francisco Franco. Tenim declaracions en exclusiva del personatge. Hola, catalanes, españoles todos. En el día de mi aniversario me he visto obligado a volver para agradecer a un grupo de personas que no se haya ultrajado mi nombre celebrando el 20N, un acto tan repudiable como son unas elecciones. Llevo años comentando con Adolfo la falta de escrúpulos de muchos españoles usando mi día para tomarme el pelo con actos democráticos. Por eso he querido dar las gracias de todo corazón al Consejo de Gobierno de la Universidad de Gerona, recordando que el 20N no es el día para celebrar aberraciones tan gordas como unas elecciones. ¡Viva la UDG! Comencen les Fires de Sant Narcís i s'inaugura un any més la barraca del Consell d'Estudiants en la que hi participaran estudiants de final de carrera. Tenim imatges. Ei, Margaret! Saps que ja han començat les Fires de Sant Narcís? Hospa, Cornèlia! M'omples el cor de joia! Es veu que el quitxalla del Consell d'Estudiants de la universitat hi té una barraca! I què hi fem aquí prenent el te? Podem anar a veure un cubata i festejar amb noiets molt suts! Va tu a l'olla, quines ganes d'entomar una bona taja! Comença el curs escolar i la majoria de classes ja han escollit delegat, els quals han començat immediatament a realitzar les seves funcions. Hola, cabreta! Sóc el delegat de Ciències Ambientals de tercer i he vingut a salvar-te! Espera! Deixa'm alliberar-te el caparró! Jo et salvaré, cabreta! Jo et salvaré! Com a bon delegat que sóc! Ara! Ja et surt el caparró! Ja et surt! Ja ets lliure! Vaja, aquesta no arriba als finals. Avui estrenem una nova secció a l'informatiu. El nostre equip d'investigació, coordinat per un mico amb ulleres i format per 3 exconcursants de Gran Hermano, han realitzat una exhaustiva investigació sobre un dels icones de la Universitat de Girona, l'Informer o plataforma de sociabilització online de la comunitat universitària. Tenim un vídeo. Endavant! Què? Aquest és el vídeo de la vaga del 24 contra l'11? Però on és el vídeo de l'Informer? Jo és que no sé com fer-us entendre les coses. No sé què fer amb vosaltres. No sé què fer amb vosaltres. Doncs això ja està, Fins ara. I fins aquí l'informatiu del Consell d'Estudiants, l'únic informatiu dels estudiants pels estudiants. Esperem que us hagi estat amè i fins a la propera.